Doncs avui, per maridar aquest carpaccio amb vinagreta de taronja, el que buscarem serà un vi que, per una banda, ens aporti aquest toc d'acidesa per lligar-ho amb el llagostí i que, en segon lloc, ens aporti uns punts cítrics que ens ajudin a lligar amb aquesta vinagreta de taronja. Així doncs, el vi que hem triat en aquesta ocasió ha sigut el Mas Escorpí de Gramona. Gramona és un celler del Penedès, exactament està a Sant Sadurní, amb més de 120 anys d'història i que es caracteritza per fer grans vins i caves. En aquest cas, Mas Escorpí rep el nom d'una de les finques d'on prové el raïm del que es fa aquest vi. És un vi que són unes finques que estan una miqueta més amunt de lo normal dintre del que és el Penedès i aquest plus d'alçada ens aporta un plus d'acidès, que és el que ens anirà perfecte per lligar amb els llagostins. És un vi que està 100% fet de chardonnay, possiblement la varietat de raïm blanc més famosa en tot el món, i possiblement sigui degut a que és una varietat que s'adapta molt bé a la majoria dels terrenys i amb la particularitat que sap captar molt bé totes les característiques de la terra en què està plantada. Així doncs, si prenem aquest chardonnay i el comparem amb un chardonnay de la Borgonya francesa, que és d'on originàriament prové aquest raïm, segurament no tindran res a veure. Són diferents, cadascú té les seves coses bones i les seves coses dolentes. Bé, si ens centrem en aquest d'aquí, el que ens aportarà és una entrada molt fresca en boca i que anirà lligada d'una sensació de cos, d'estructura, que ens aporta aquesta varietat chardonnay. És un vi que en boca ens aportarà aquests punts cítrics, de llimona, a taronja, que ens anirà perfecte per lligar-la amb la vinagreta i que nosaltres creiem que pot ser un molt bon company per aquest carpaccio. És un vi que també recomanem prendre entre uns 10-11 graus per acabar-lo de disfrutar i gaudir com a tal. I és un vi que tampoc ens deixarà... No és un vi lleuger, és un vi amb una miqueta més d'estructura i una miqueta més de cos. Jo crec que ens anirà perfecte per acompanyar aquest carpaccio. Res, espero que us agradi i salut!